I el senyor hipopòtam l'obre tant que se li veuen les amígdales. El doctor Sami hi fica el cap a dins, com un domador de circ. Digui 33, però com el senyor hipopòtam és tan gros, diu 30.333. El doctor Sami mou el cap i pregunta: quant pesa vostè? L'última vegada que em vaig pesar, em penso que eren 4.000 quilos, contesta el senyor, hipopòtam movent les orelles. S'ha de primar. Perquè molt gat que siguis, no crec que la meva àvia li facis por, va explicar la caputxeta. El gat va baixar les orelles i va moure la cua amb tristesa. Bé, va continuar la caputxeta, no em comptes de dir-me allò de tu ves per aquest camí i jo me'n vaig per l'altre. Anirem plegats a veure l'àvia, així per una vegada ella no haurà de tenir por. I així ho va fer.